Sony com Sony, mira'ls aquí. Sony com Sony, et farà divertir. Sony com Sony, si arriba. Sony com Sony, seguirem tocant. Sony com Sony, seguirem tocant. Sony com Sony, seguirem tocant. Sony com Sony presenta La bruixa coloraina. Vet aquí que una vegada hi havia un país on tot era negre i gris. La gespa, el cel, la muntanya, el sol i la flor. Totes estaven molt i molt tristes. Però un dia, una bruixa de les bones va passar per allà. La bruixa coloraina. En veure aquell paisatge, la bruixa va dir: "Oh, que trist que és tot! On és el color?" Totes li van explicar que aquell era el país del negre i gris i que tot sempre era molt i molt trist. Aleshores, la bruixa coloraina va treure una bosseta que portava plena d'una pols. Una pols màgica de colors. N'hi havia de grocs, blaus, vermells, verds. En veure aquella bosseta, la gespa li va dir a la bruixa: "Bruixa coloraina, bruixa coloraina, dóna'm el color, que jo vull ser feliç." "D'acord, però primer m'hauràs d'ajudar a dir les paraules màgiques. Cua de gos, pell de dragó, paf, ja tens color." En veure el que havia passat, el cel li va dir a la bruixa: "Bruixa coloraina, bruixa coloraina, dóna'm el color, que jo vull ser feliç." "D'acord, però primer m'hauràs d'ajudar a dir les paraules màgiques. Cua de gos, pell de dragó, paf, ja tens color." En veure el que havia passat, la muntanya també li va dir a la bruixa: "Bruixa coloraina, bruixa coloraina, dóna'm el color, que jo també vull ser feliç." "D'acord, però primer m'hauràs d'ajudar a dir les paraules màgiques. Cua de gos, pell de dragó, paf, ja tens color." Quan veure el que havia passat, el sol també li va dir a la bruixa: "Bruixa coloraina, bruixa coloraina, dóna'm el color, que jo també vull ser feliç." "D'acord, però primer m'hauràs d'ajudar a dir les paraules màgiques. Cua de gos, pell de dragó, paf, ja tens color." En veure el que havia passat, la flor també li va dir a la bruixa: "Bruixa coloraina, bruixa coloraina, dóna'm el color, que jo també vull ser feliç." "D'acord, però primer m'hauràs d'ajudar a dir les paraules màgiques. Cua de gos, pell de dragó, paf, ja tens color." I que no estaven de contents en el país del negre i gris. Des d'aquells dies es va convertir en el país dels colors. La bruixa ja feia tard per anar a voltar món. Es va acomiadar dels seus nous amics i amigues i es va adonar que ja mai més estarien tristes. En agraïment, però, per haver-los donat el color, li van regalar una cançó. Bruixa de colors, groc, verd, blau, vermell, gestor, gràcies per...
Ara vinc, ara vinc, un petit. En un país també que hi gris, on tot era molt, molt trist, una bruixa va arribar i tot ho va canviar. Bruixa, bruixa de colors, groc per blau, vermell, gestos, gràcies per haver vingut, torna't t'esperem. Bruixa, bruixa de colors, groc per blau, vermell, gestos, gràcies per haver vingut, torna't t'esperem. La bruixa coloraina. Vidals aquí, soni com soni, et farà divertir. Soni com soni, si ha arribat, soni com soni, seguirem tocant. Soni com soni, seguirem tocant. Soni com soni, seguirem tocant.